Jo sumo per la compra de material sanitari. Jo sumo per l'ajuda als col·lectius més vulnerables. Jo sumo pel voluntariat. Jo sumo per Andorra. Jo sumo per Andorra. Jo sumo per Andorra. Jo sumo per Andorra. Sumes? Tots sumem en la lluita contra la Covid-19. Fes la teva donació a través de la teva entitat bancària o enviant un SMS amb la paraula ajuda al 828.